Entre el juliol i el setembre, l'EPA ha comptabilitzat 89.500 aturats a les Balears. Són 14.000 menys que el segon trimestre, una reducció del 13,5% i 11.500 desocupats manco que l'any passat, una disminució relativa d'11,3 punts. La taxa d'atur balear se situa en el 13,8%, 7 punts manco que la taxa d'atur espanyola, que és del 21,1%. La taxa d'atur femení és del 12%, la més baixa de tot l'Estat. L'ocupació en plena temporada turística arriba al màxim històric de 555.300 treballadors. Són 29.600 més que el segon trimestre, el major augment percentual de tot Espanya, amb una creació neta d'ocupació de 22.600 llocs de feina respecte de l'any passat. El govern destaca un fort increment de contractes a temps complet que atribueix parcialment a la campanya d'inspeccions laborals. Unes xifres positives que, segons l'executiu, no ha de fer oblidar que hi ha 42.000 aturats de llarga durada i que 3 de cada 4 aturats no cobren cap prestació. Que tengamos solo 27 de cada 100 parados cobrando prestación determina que el sistema de protección por desempleo español falla terriblemente. Falla porque abandona a su suerte a aquellos que entran en el desempleo. Els sindicats denuncien un augment de la contractació de molt curta durada i consideren que tenir 90.000 aturats en plena temporada alta demostra que el model de sol i platja no és suficient per crear ocupació. Sobretot si ens anem a comparar el mateix trimestre amb l'any 2007, on les xifres es situava en 26.400 persones aturades. Per tant, encara falta un recorregut per recuperar les ocupacions existents anteriors a la crisi. La patronal CAEB destaca que els contractes indefinits han crescut al triple que els temporals, que encara són la majoria, i demana al govern que faci polítiques per facilitar la contractació. Si se hacen políticas que ayuden a aumentar la competitividad de las empresas, fomentarán el que creemos más empleo y de mayor calidad. A tot Espanya, el nombre d'aturats ha davallat en més de 570.000 persones en un any, el major descens de tota la sèrie històrica.